Fem ara el repàs setmanal a les classificacions dels equips cardedeuencs. Comencem amb el futbol cardedeu i la nova victòria que va obtenir el passat cap de setmana davant la Sabadellenca per 1-2. La remuntada a la taula classificatòria del futbol cardedeu és espectacular. En només una jornada ha passat del 10 lloc al 5è amb 41 punts, tot i estar encara amb 10 punts de la Llagosta i del Palau Tordera. El líder del grup és 9 de segona territorial és el Sant Celoni. Aquest cap de setmana s'enfronten a l'Ametlla del Vallès. Parlem del bàsquet i d'una victòria contundent a l'Autorec per 57-90 davant el Badalona. El bàsquet cardedeu és actualment 5è a la taula amb 39 punts per darrere del Caldes i del Minguella. El líder de la classificació és el Tiana i aquest cap de setmana visiten el camp de l'Ametlla. I anem a veure com estan els equips d'handbol. Els nois de l'handbol Cardedeu van perdre aquest cap de setmana per la mínima davant el Cornellà per 28-27. Tot i la derrota, el Cardedeu continua en segona posició de la taula de la fase de permanència a Primera Catalana amb 17 punts. Per davant només té el Sabadell. Aquest cap de setmana juguen contra el Garriga. Les noies de l'handbol Cardedeu van descansar aquest cap de setmana passat. Actualment són cinquenes amb 4 punts per darrere del Banyoles i del Canovelles. El líder del grup és el Vall d'Oreix i aquest cap de setmana s'enfronten al Canovelles. I parlem ara del futbol sala. L'equip masculí va aconseguir una victòria contundent per 5-1 davant del Sant Vicentí. Són sisens a la taula amb 31 punts per darrere del Martorelles i del Sant Cebrià de Vallalta. El líder és una setmana més l'Iris Sol. Aquest cap de setmana derbi, Vallès-A contra Granollers. I acabarem amb les noies del futbol sala que van perdre davant el Vilassar de Mar per 5-3. L'equip femení del futbol sala Cardedeu no aconsegueix sortir de la zona de descens i continua en 11è lloc amb 17 punts per darrere del Sant Cugat i del Gironella. El líder és el Mataró, equip al qual s'enfronten aquest cap de setmana.